A cinc setmanes de la inauguració del Mobile World Congress, les inscripcions online ja superen en un 15% les de l'any passat. Tot indica que les xifres d'aquesta edició aniran a l'alça. L'organització calcula que visitaran el Saló 75.000 persones, unes 3.000 més que l'any passat. Com a novetat, el president i fundador de Facebook, Mark Zuckerberg, assistirà per primera vegada al Saló. Ell serà un dels 240 ponents per a aquesta edició de 2014. És uh, sort of veritat que ho diem cada be any. Aquesta serà la millor edició de totes. I de fet és així. Us garanteixo um, que aquest any segur, the que the the segur que ho serà. I el més important per la ciutat, el Congrés tindrà un impacte econòmic de 356 milions d'euros i es crearan 7.220 llocs de treball. El Mobile tornarà a ocupar les instal·lacions de la Fira de Barcelona a la plaça Espanya, on s'hi trobaran els expositors i especialistes d'aplicacions de mobilitat. La resta dels 98.000 metres quadrats que ocupa el Congrés estaran a la Fira Gran Via.